súper, sempre em poso a la cua més llarga per pagar i al mercat em passo una hora dubtant entre aquesta verdura i aquesta altra. De cua ja ho sé, em faré tota la vida, però per aprendre a escollir el millor producte, el millor gènere, que diuen, avui he convidat una persona que crec que em pot ajudar. De passada, celebrarem que el seu restaurant de Sant Pol de Mar està a punt de fer 30 anys. Ai, mira, com la meva edat. Hombre, què tal? Molt bé. Que bé que hagis vingut. Escolta, al contrari, per convidar-me. Feia molts anys que no hi havia posat els peus. Anem a donar un cop d'ull? Anem-hi. Vine. Tu havies vingut molt aquí a Mercabar, no? Home, jo hi havia vingut als inicis. Als inicis havia acompanyat el meu pare, el meu home, a comprar per la botiga. I a muntar després, muntàvem la nostra parada també amb aquesta estètica. Per la botiga, dels pares. Però era una botiga de menjar. Sí, era una botiga principalment de queviures, supermercat i principalment de carn fresca i de porc. I fèieu... I fèiem una parada així. Un aparador, també, eh? Esclar, també muntat així amb esglaó. Amb esglaó, sí, molt maco, això. Sí, sí. I tu, quan entres a un lloc d'aquest, en què et fixes? Amb tot, suposo. Clar, em fixo en que sigui viu. En què em sumi a viu. Ah. En que no hi hagin cadàvers. Per exemple, un àpid. Mira això. Clar, un àpid ha de fer aquest soroll. Ah, cony, ha de fer aquest soroll. No m'hi havia fixat mai. Com perd aquest soroll... Si no fa el soroll... És que li ve la decadència. És que ja no... És que ja és molt important, però per un cuiner sàpiga detectar... Que l'àpid faci soroll, eh? No ho havia sentit mai a la vida. I que el cor de la col... sigui ferm. També. Té un llenguatge, ja ho crec que el té. Veus això? Sí. Aquest producte que s'ha putinejant tant, diguem-ho clar, trobo que precisament els petits encara se salven del sabor. Què vols dir que l'han putinejat, el xerri? Home, que n'han fet de tantes plaques i de tantes menes que esclar... Han putinejat el tomàquet. Sí. Perquè a la societat volem tomàquet tot l'any. Sí. I això és un producte del sol. I el petit, jo trobo que de la pel·lícula... Per mi és el que estimo més. Mira, jo també. Veus? Jo també. Que bé. Jo tomàquet... Mira, què vols que tingui? Trobes que no té ànimes. Però el petit... El petit encara té swing. El petit sí. Deixar-se acompanyar per la Carme Ruscalleda a Mercabarna és com canviar-se el vidre de les ulleres. Veus el món amb uns altres ulls. Ni la seva fama mundial ni les 3 estrelles Michelin li resten entusiasme a l'hora d'acostar-se al producte verge. Es nota que té l'ADN pagès. Tu vens de pagès? Sí. A casa éreu de pagès? I tant, ja ho crec. I tinc entès que amb el teu pare havíeu conegut, havies anat al Born de Barcelona. I havia fet de vigia aquelles caixes que ell ja havia comprat de que ningú els hi estirés, imagina't, una criatura. Tu eres el segurata. El segurata. Tu eres el segurata. Exacte, era el segurata. Que diferent aquell Born, eh? I tant, molt diferent. I tant. Home, aquell Born era tot de pedra, de fusta i de sorra, no? I d'homes i dones molt, molt forts, clar, tot transitava d'una altra manera. Les caixes també eren uns bitllots de fusta que s'havien de retornar. Ara, mira, tot és molt més lleuger. I aquell Born, que tu vas conèixer i que molta gent ja no hem conegut, tenia algun encant especial més que això d'ara? No, jo penso que aquell món, aquell Born, era el temps passat. I per mi qualsevol temps passat va ser pitjor, penso. Penso que ara sabem que les coses s'han de cuidar amb una higiene més controlada. Pensa que els melons, que aquí els veiem allà també en arrenglerats ben posat, es feia la pila a terra. I a terra passaven els gats, els gossos i potser... Ja, i potser hi deixaven un record. I potser algú més, no? No, això és seguretat alimentària. Mm. I aquí tots hi guanyem. Mm. Per tant, endavant la higiene i endavant una organització moderna com aquesta. És veritat que això que es diu que som el que mengem? Sí, segur. Home, els devoradors, que som nosaltres, i els devorats. Això ja es nota amb un ou. El que ha menjat la màquina reproductora d'aquell ou es tradueix en l'ou. Llavors, imagina't ja si no un pollastre en un peix, en el marcanat o en la gàbia que l'han criat. Sí, segur. En una bleda, en una carxofa, en el camp que ha estat, com ha estat cuidada, com ha estat nodrida. Sí, segur. Seguríssim. Som el que mengem. Jo a vegades, quan faig un ou, sí, et pares i dius... Això?
Això ha sortit d'on ha sortit? Sí, sí, exacte. I m'ho menjo? Sí, bueno. És fort, eh? Clar, t'estàs... Allò realment és com la condensació de la vida, no? De la vida, sí, sí, que estàs menjant. Aquell embrió de... És fort, I quin aliment tan interessant i quin aliment tan econòmic. L'ou. I quin aliment tan versàtil. I tan nutritiu i tan bo. Clar, i quina cosa tan bona. I tan fàcil. Sí. I tan fàcil de fer-lo bé com de fer-lo malament. Fixa't, amb l'ou, no, amb l'ou es demostra aquella persona que hi posa la mida justa de la paella, si se'ls fa ferrats, no se'ls farà amb una paella de dos pams. No, faràs una paella de la mida. Per què te'l reculli? Hi posaràs un bon oli. Te'l pots fer amb qualsevol greix, però hi posaràs un bon oli. I llavors, el teu gust, si t'agrada més cuit o més cru, ja tindràs compte. Aquest mateix ou, ja calculant que era de matrícula zero, ja que era de primera divisió, el pots espatllar abandonant-lo, no? I posant-hi un greix que no toca. Mira quina diferència. El terme pagès està guanyant prestigi o encara és una cosa... Espero. Despectiva, perquè... No, sí. Em perdó, estat, però ho era... El meu pare deia, som l'últim de l'esglaó social, som els últims. I quants pagesos convençuts els hem perdut perquè no s'han guanyat dignament la vida. Ah. Hi ha ara una generació que aposta per oferir-te un producte de qualitat, ben conreat, per aconsellar-te fins i tot què has de menjar. Llavors hem de ser capaços per pagar aquell enciam, aquella escarola i aquella col. Tot es tradueix en que aquella persona dignament es guanyi la vida. Mm. Per tant, l'eina, la paella, és a la nostra mà. No regategem per una cosa ben cultivada, perquè estan cultivant jardins de vida, perquè gaudim a taula i perquè fem salut. Protegim-los, els pagesos. Protegim-los. Escolta'm, aquest any, el 18, feu 30 anys. 30 anys. Ostres, sí, 30 anys. De creuar el carrer Nou. El Sant Pau fa 30 anys. 30 anys, no m'ho sembla. Bé, si hagués sigut un nen o una nena, ara tindria un home o una dona, no? Però no, físicament no ho veig. I què tens, ara? Què tinc? Doncs mira, molts records. Molts deserts atrevessats amb els secs per aconseguir aquell objectiu. Estic molt satisfeta d'haver decidit creuar el carrer, perquè el Sant Pau és davant mateix de la botiga, de creure en valenta de parar taula pública, de complicar-me la vida, i em va fer molt feliç. O sigui, vinc d'un món de treball, treball i treball, complicant-me la vida encara era afegir-hi més treball, però em fa molt feliç. I t'hi veus 30 anys més? Ui. De la mateixa manera? De la mateixa manera. Jo no, eh? Doncs 10 anys, jo o 15, no, ui, o 20, no els sé, no 25, sé, no els sé. Que siguin. Home, jo he de posar molt de seny, el futur del Sant Pau? Sí. Serà seguint la doctrina d'aquests 30 anys? Sí, no ho sé, perquè som nosaltres, dins el món de la gastronòmic d'aquest nivell de Sant Pau, ja som un rara avis, nosaltres. Per què? Perquè sí. Fins i tot hi ha hagut estona que m'he sentit com anant contracorrent, com apostant pel que no puntua. Perquè defenso molt precisament aquest món natural, no? Aquest món de proximitat. Aquella naturalesa, o sigui, defenso molt el cuinar en viu i en directe. Aquell, el peix, quan me'l demanes, el peix encara és cru. Eh? Per tant, es farà la ració, es cuinarà i t'arribarà a taula. Perquè defenso que hi ha uns sabors naturals que t'arriben amb una fragància que no arriba al tecnicisme d'avui dia, evidentment, de col·lectivitats, de fer d'embossar. Ara, avui dia, es pot fer un menú degustació en un avió, perquè tot es carrega en bosses, es regenera, s'hi dona el look de presentació i és preciós. Però el viu i el directe, una mica és com el cinema, el teatre. Mm-hmm. Nosaltres fem encara, suem la camiseta. M'agrada. Que sigui tendència o no, en un futur no ho sé. El que sí que t'he de dir és que la gent que m'acompanya hi creuen fermament. Per això puc fer-ho. I en 30 anys tenim el Sant Pau, tenim el de Tòquio, hi ha algun continent que et faci... que dius, un bueno, continent nou que diguis... No, m'arriben propostes, eh? Ah, sí? Sí, tant, arriben propostes. D'on? Si haguéssim estat de tot arreu. Ara sí, nosaltres, amb Antoni, haguéssim dit, vinga, va, a totes. I tant és el que anem a fer. Tindria un mapa mundi que faria goig. Sí, t'ho asseguro. Però ho vivim d'una altra manera. O sigui, podem anar de bracet amb algú que tingui el mateix sentiment de l'organització que hi ha al darrere. Per tant, al darrere hi ha un respecte per aquell equip humà, pel producte que comprem, per com volem presentar-ho. O sigui, no seria l'obrir per obrir? No, això no. Però si hagués estat obrir per obrir... En tindríeu uns quants, faria goig. En tindríeu uns quants. Sí, però no seria tan feliç, segur. N'estic convençuda.